Amigues i amics, sabíeu que l'estat espanyol rep quasi 5.000 milions més de la Unió Europea en comparació amb el que porta el conjunt? Aquesta és una de les dades que hem treballat aquesta setmana, ja que al Parlament hem debatut i aprovat els pressupostos de la Unió Europea per l'any 2017. El total ascendeix a quasi 162.000 milions d'euros. Com funciona el procediment per aprovar-los? Primer, hi ha una feina interna de cada institució de debatre i fixar els seus objectius i després els comptes s'han d'aprovar en igualtat de condicions entre el Consell, els Estats i el Parlament Europeu. Ara ho ha fet el Parlament, així que remetrà el pressupost al Consell perquè el valori i si no hi ha cap modificació s'assignarà perquè entri en vigor el gener del 2017. Després, la seva execució va a càrrec majoritàriament de la Comissió Europea i els Estats membres. Des del Parlament Europeu controlem la seva execució i un cop acaba l'any s'elabora un informe anual que es presenta al Tribunal de Comptes Europeu. I d'on provenen els ingressos que conformen el pressupost? S'obtenen a partir de l'ingrés nacional brut, és a dir, d'allò que paga cada estat segons la riquesa del seu país. La Unió Europea també es finança gràcies al percentatge del 0,3% de l'IVA i dels drets de duana de les importacions procedents de fora de la Unió. I a què es destinen aquestes quantitats? Cal dir que un 94% del pressupost va destinat directament als europeus, a projectes i programes que ens afecten directament. Per tant, la seva estructura, l'estructura de la Comissió Europea, de les institucions europees, és només d'un 6%. En el debat de l'Estat de la Unió, així com en els debats en les comissions i en les sessions del ple que hem tingut, s'han anat definint quines seran les prioritats de la Unió Europea per al 2017. Ocupació, especialment l'ocupació juvenil, el creixement econòmic, tenint molt present la petita i mitjana empresa i fer front als reptes humanitaris i de seguretat, entre d'altres, és a dir, refugiats, fronteres i política exterior. Al pressupost es veuen reflectides aquestes prioritats i l'acció que es necessita fer en el territori a través de polítiques, d'ajudes o de programes concrets. És per això que el pressupost ha d'anar acompanyat de la implementació de polítiques comuns efectives que resolguin les problemàtiques de cada zona. Els números són freds, llunyans, però com ens afecten a casa nostra? Amb ajudes a l'agricultura. En destaca un nou paquet d'ajuda d'emergència pel sector lacti. Augment dels programes com la Garantia Juvenil i l'Erasmus pels joves. Ajudes per al finançament de les petites i mitjanes empreses. Inversions en infraestructures a través del Pla Juncker. I van fer possible l'augment del finançament a les accions contra el canvi climàtic, un impuls que s'eleva fins al 20% del total de les previsions que hi ha fins al 2020. Aquests són alguns dels exemples de l'acció de la Unió Europea al nostre territori. Uns 13.700 milions d'euros aproximadament és el que la Unió inverteix a l'estat espanyol, mentre que aquest hi contribueix en quasi 8.800 milions d'euros, 5.000 milions de diferència que es queden a Espanya. Amb aquest pressupost i les seves polítiques, la Unió intenta seguir cohesionant el projecte europeu a través de l'acció política per millorar la qualitat de vida dels europeus i el funcionament dels diferents sectors econòmics i socials. Tenim grans reptes al davant, enormes, i la Unió Europea actua. És lenta però inexorable i és molt més a prop nostre del que ens podem arribar a imaginar. Aquests pressupostos en són una mostra. Moltes gràcies i fins aviat.